Vilaseca en Comú demana que s'implanti urgentment un nou sistema de transport públic urbà al municipi. Apunten que des de l'equip de govern no s'ha fet la pressió necessària per millorar la xarxa actual i que aquesta presenta mancances greus que afecten els veïns, des de treballadors a estudiants que han de desplaçar-se a punts pròxims com Salou o Cambrils. Mesos enrere, l'Ajuntament va engegar un estudi tècnic per situar les necessitats existents. Segons els comuns, no s'ha avançat més. Per aquest motiu, la diputada tarragonina Yolanda López ha traslladat la inquietud a la mesa del Parlament. El grup municipal de Vilaseca en Comú considera que calen solucions a curt termini. Es va cridar a la premsa per part de l'equip de govern, van baixar d'un autobús on s'anunciava una millora en el transport i ens trobem que aquesta millora ha quedat en no res, és a dir, no s'ha fet res pràcticament, estem igual que fa molts anys, no s'ha millorat en una població de gairebé 22.000 habitants amb unes necessitats clares d'un transport públic i ens trobem en la necessitat urgent de que s'implementi aquest transport públic